Bon dia, Esther. Què tal, com estàs? Avui tenim aquí l'Esther Colillas, que és infermera, és professora del grau d'infermeria d'aquí de Manresa, de la casa, i a més del grup de recerca d'epidemiologia i de salut pública. I que ve sobretot bueno, per les dues coses, per la part d'infermeria i la de recerca d'epidemiologia i salut pública. I anem de cara al gra, directes. Som-hi. Explica'm, què són els determinants socials de la salut i què té a veure això amb les desigualtats socials? Uh-huh. Explica'm una miqueta perquè després anar centrant. Va. Clar, quan parlem de determinants, normalment parlem de quins són els factors que influeixen en la salut de les persones, no? I de uh-huh. les poblacions. I normalment el primer pensament, quan et dic jo què influeix a la teva salut, tu què em diries? Clar, a la salut, jo, si, sense pensar-ho, és cuidar-me. Fer esport, menjar bé... Uh-huh. Alimentació, activitat física, no? Els hàbits o el consum de substàncies, sí, sí. El fumar, el beure alcohol... I això serien com els estils de vida que en diem que són els determinants clàssics de salut, els més estudiats, més coneguts i els que ens porten directament al pensament, no? Vale, quan parlem sí. de determinants. Però quan, una mica, no? En els últims anys sí que és veritat que s'ha anat estudiant i s'han sortit nous models que en diuen els models dels determinants socials de la uh-huh. salut. I una mica aquests models, i sobretot ens basem en el model de Dahlgren i Whitehead, que és un model que es va aparèixer als anys 90, a principis dels anys 90, i l'Agència de Salut Pública de Barcelona ha adaptat a nivell no, català i espanyol aquest model. I el que ens ve a explicar el model és de dir, bueno, més enllà dels estils de vida, que evidentment estan relacionats i determinen la nostra salut, mm-hmm. hi ha factors de l'entorn i socials que estan per sobre dels estils de vida que també ens influencien. Posem alguns exemples, sí. val? Hi ha, per exemple, les condicions de vida i de treball són un dels condicionants socials que ens afecten. Mm-hmm. I aquí dins què trobem? Pues el fet d'estar a l'atur, això condiciona, no? La gent que treballa o no treballa, condiciona el nivell d'ingressos i això ens aporta de que, no? Podem mantenir uns millors hàbits de salut que la gent que no treballa, no? Vale. O el fet de viure en un habitatge, doncs no és el mateix viure en un pis que viure en una casa i viure sol o viure amb 10 persones. No? Tot això, encara que ens sembli que està una mica apartat del que seria la salut, ens explica i ens determina una mica la salut que tindrem finalment. Clar, clar. Hosti, és interessant, Esther, perquè realment és això com has dit, eh? Quan m'has preguntat tema salut, jo el primer que he pensat és cuidar-se i no m'havia arribat a plantejar el fet de poder viure en una casa, en un pis, en un lloc o en un altre, o fins i tot treballar o no treballar, que això, a part dels diners que es diu, no, també afectés a la meva salut. Aleshores, llavors, lligant els determinants socials amb el que dèiem abans de les desigualtats socials, com afecta això a la salut? Vull dir, realment, a part del tema cuidar-se o dels hàbits que deies abans, com afecten les desigualtats socials a la salut? Clar, les desigualtats socials, si entenem com a definició, no, són les diferències sobre la salut de les poblacions que són injustes i evitables. No? I aquests dos conceptes d'injust i evitable ja ens diu que normalment les malalties no es distribueixen de manera aleatòria ni a l'atzar, sinó que tenen més malalties, i l'evidència ens diu, no?, que hi ha una distribució més alta, més prevalença de malalties cròniques, per exemple, no?, de hipertensió, de diabetis, amb gent amb classe social més desafavorida, que no amb gent que té una classe social més afavorida, per dir un exemple. No? Hi ha diferents eixos de desigualtat que en diem, com són la classe social, el gènere, l'edat, el territori, no?, que això ens condiciona el fet de tenir més facilitat a poder tenir millor salut que altres persones, no? I això serien com les desigualtats socials, que estan molt lligades amb els determinants, al final, no? Exacte, exacte. Per això era per lligar una mica els determinants amb les desigualtats. I encara més, Esther, que trobava molt interessant, clar, estem en el context que estem, no? I en parlàvem abans. Això, si ho haguéssim parlat fa 2 o 3 anys, parlaríem de potser algunes altres malalties, o seria més genèric, però ara també val la pena centrar-ho una miqueta en tot el tema de la Covid-19, no? Que sents notícies a la tele que ho diuen, no?, que determinats grups socials emmalalteixen més o moren més. Uh-huh. Quin lligam hi ha entre les desigualtats socials, i centrem-ho en el que hi ha ara, i la Covid-19? Clar, sí que al principi de la pandèmia jo recordo que, no, que les notícies deien que la Covid afectava a tothom per igual, no? Però amb el temps, tot i que en portem poc, s'ha evidenciat que no és així. Exacte. És a dir, evidentment que
tothom estem exposats i la prevalença, tots tenim, podem passar en algun moment la Covid, però hi ha aquest gradient social, no? Que té més probabilitats de patir o de passar la Covid millor o pitjor una persona, no?, d'una classe social més desafavorida que no. Per què? Hi ha molts factors, però bàsicament podríem dir, doncs, perquè de base aquestes persones, no, de classes socials més desafavorides ja tenen un estat de salut pitjor, basal, és a dir, abans de començar la pandèmia ja de per si per allò que dèiem. Ja parteixen d'un estat pitjor. Tenen més malalties cròniques, no, i per tant ja tenen un estat de salut més precari. A més, en segon terme, normalment les condicions laborals i de feina que tenen també és pitjor en el sentit de que són més precàries, tenen feines que requereixen d'una presencialitat que no permeten fer teletreball, amb la qual cosa això implica que s'han de moure, no? I tot això també els exposa més. Exacte. I el fet de viure en llars o en habitatges que segurament seran més petits, amb pitjors condicions i potser amb més persones, no? I tot això al final fa que tinguin més, no?, que estiguin més exposats no?, a infectar-se de la malaltia, que després costi molt més de diagnosticar i de seguir, no?, de fer aquest estudi de contactes que en diem per no?, les dificultats i la complexitat que presenten, i a més també és complicat a l'hora de fer els aïllaments i les quarantenes, clar, no? Perquè la gent, doncs, necessita treballar per, no?, per tirar endavant, i aquests determinants socials que d'alguna manera sembla que queden oblidats, doncs afecten, no? I això fa que no es compleixin, depèn de quines... Clar, i ara em ve al cap el tema d'allò que deien de triar entre economia i salut, que jo veig que ara està molt lligat i que no és o l'una o l'altra, sinó que, com va passar a Madrid ara fa uns mesos, ara la segona onada, em sembla, el barri que era un barri més obrer, que el van acabar tancant, confinant, i tothom necessitava sortir a treballar. Clar, si nosaltres no ens deixen sortir a treballar, no podem treballar. El que deies tu, no podem teletreballar nosaltres, hem d'anar al lloc presencial. Sí, per exemple, a Barcelona, no?, que hi ha molts... L'Agència de Salut Pública de Barcelona treballa molt sobre territori i analitza molt dades, es veu clarament com aquells barris, no?, amb un nivell socioeconòmic més baix tenen uns nivells d'incidència i de mortalitat per Covid més alts. I això ja fa molts anys que ho estudien per altres malalties, i amb la Covid doncs és una mica el mateix patró. O sigui que segueix el mateix patró, és el mateix que estava passant abans, però està passant amb la Covid, que també penso, ostres, si ja se sabia i se sabia que hi havia aquesta prevalença, ostres, com no se n'ha fet una previsió, o com es deia abans, que no tenia res a veure. Sí, i que al final, no, el sistema de salut és important i hem de posar-hi tots els recursos, però sense oblidar tota aquesta part més social, perquè una cosa ha d'anar lligada amb l'altra. Va lligada amb l'altra, clar. Ostres, i llavors, Esther, des de la teva perspectiva d'infermera, des de la infermeria, com podeu abordar o què feu per abordar tots aquests determinants i aquestes desigualtats socials? Clar, és difícil, i en el moment actual la veritat és que infermeria, i sobretot pensant en la infermera d'atenció primària, que és potser, no?, la professional d'infermeria que està com més en contacte amb les persones, les famílies i les comunitats, que l'ideal és intentar pensar més enllà de la persona física, no?, que té problemes físics, psicològics, doncs intentar analitzar una mica l'entorn d'aquesta persona, l'entorn físic, però també l'entorn laboral, no?, l'entorn, però això, a on viuen les persones, i una mica l'atenció primària i l'infermera de comunitària és una mica la que juga aquest rol. Que sí que és veritat que avui en dia, amb el col·lapse del sistema i una mica amb la saturació que tenen les professionals i els professionals d'infermeria a l'atenció primària, és una mica complicat, no? Perquè tenen molt volum de feina de gestió de la pandèmia, que a vegades costa, però que al final professionals d'infermeria portem d'alguna manera implícit, no?, la professió ens marca que hem de fer aquest cuidar més enllà de, no?, si et fa mal aquí o et fa mal allà, doncs tenir una mica en compte tot aquest entorn, i que directament potser no pots fer, no?, al final no deixen de ser polítiques econòmiques, socials, que d'alguna manera, no?, també això de fer salut a totes les polítiques és que és així, és a dir, com que tots els determinants socials ens influeixen, al final sí que és un nivell més macro, però nosaltres com a col·lectiu, no?, i com a professió, aquest contacte i aquest cuidar més enllà de, no?, d'aquest dolor o problemes físics, doncs és una mica aquest paper que hem de fer. Potser aquestes dues parts que potser no són tan visibles o que no se n'ha parlat tant, com és el contacte emocional i no només el curar el dolor físic, potser aquesta aportació. I Esther, em llenço a la piscina també, perquè, ostres, de vegades fa de mal dir, però podríem fer alguna cosa per millorar-ho?
a nivell, abans parlaves a nivell macro, a nivell micro, hi ha algunes coses que es puguin fer, que estiguin a l'abast des de la infermeria, de què podríem fer per millorar aquesta gestió que s'està fent ara de les desigualtats socials amb aquest entorn de Covid? Clar, és a dir, tu com a professional únic i sol, bueno, fas el que segurament ja faries, no? És una mica... Infermeria és una professió que és com molt vocacional, no? Uh-huh. I la gent que fa infermeria normalment ja té aquesta visió més holística, no? Clar. I de valoració global de les persones. Uh-huh. Clar, com a col·lectiu, doncs segurament hi ha un tema de... Clar, estem ara com estem a nivell de dèficit o de problemes del sistema sanitari també perquè venim ja d'una crisi del 2008 que això va fer moltes retallades, no? I el sistema va quedar com va quedar i a més com a societat tenim tendència a ser una mica hospitalcentristes, no? Que tots els recursos se'n van més a l'especialitzada, a l'hospital. Llavors la primària queda una mica coixa de ja fa molt temps. Si a més li sumem la pandèmia, això ja ha sigut un còctel una mica, no? Complicat. Segurament apostar i donar recursos a l'atenció primària i als, no? I al sistema de salut pública en general per potenciar i els professionals d'infermeria com un dels professionals clau per donar resposta a la situació actual. Hosti, Esther, doncs si m'ho permets, em quedo amb aquest últim missatge que té aquesta part optimista també i deixa-m'ho dir directament, gràcies al col·lectiu d'infermers i infermeres per la feina que esteu fent durant la pandèmia i encara m'ha quedat més clar després de parlar amb tu que no només és un tema exclusivament de salut, sinó que hi ha moltes d'altres coses relacionades. Moltíssimes gràcies, Esther. Gràcies a tu. Igualment, gràcies.